gràcies, bon dia, especialment a tota la ciutadania que avui ens segueix, sigui en aquesta sala de plens, plena com mai, o a través de les xarxes socials o en streaming a través del Facebook de Ràdio Santa Perpètua. I en primer lloc, i sí, com seguirem fent sempre que calgui, reclamar la llibertat dels presos i de les preses i el retorn dels exiliats i les exiliades. Joaquim Forn, Jordi Turull, Josep Rull, Jordi Sánchez, Clara Ponsatí, Carles Puigdemont, Valtònic, Argui, Lluís Puig, Meritxell Serret, Anna Gabriel, Carme Forcadell, Dolors Bassa, Marta Rovira, Raül Romeva, Oriol Junqueras i l'estimadíssim Jordi Cuixart. Les eleccions del passat 26 de maig han deixat l'escenari que avui veiem per primera vegada en aquest consistori. Les nostres primeres paraules són de gratitud. Agraïment etern a les 2.459 persones que van votar la coalició d'Esquerra Republicana, ara Acord Municipal. Agraïment a la resta de gent que va participar de la jornada electoral, encara que no optés per la nostra opció. Votar mai pot ser delicte i ho defensarem sempre. Animar a qui no va anar a votar a fer-ho la propera vegada, respectant sempre totes les opcions. I agraïments eterns a la gent que ens ha parat pel carrer i ens ha animat, criticat, preguntat o aconsellat. I a l'immens equip de persones que avui no són electes del nostre grup municipal però han fet una feinada espectacular. Parlant de votar, mai oblidarem el que vam viure en la legislatura que ja hem tancat. Un 1 d'octubre i una repressió injustificada i injusta. Un 1 d'octubre que es va celebrar gràcies a la ciutadania i a la seva obstinació en decidir el futur del país, en posar una papereta dins d'una urna. 6.436 persones de Santa Perpètua van participar d'aquest acte democràtic. 5.298 van optar per una república catalana, 919 per mantenir la situació actual, 149 vots en blanc i 68 vots nuls. Quin immens dia! I a part d'agraïments, també felicitacions. Enhorabona pels excel·lents resultats de Santa Perpètua en Comú, qui és la clara guanyadora d'aquestes eleccions municipals del passat 26 de maig, i felicitacions també a qui ja sabem que serà la propera alcaldessa de Santa Perpètua, a la cap de llista de Santa Perpètua en Comú, Isabel García Ripoll. 2.459 vots i 5 electes. 1.056 vots més que el 2015. Aproximadament un augment d'un 75% en vots en aquestes eleccions municipals a la coalició que tinc l'immens honor de representar. Som el partit que més ha crescut en vots en aquestes eleccions. Des del 2007 hem augmentat 1.757 vots en només 2 eleccions, un 250%. Que ràpid es diu i que difícil és aconseguir-ho. Quina immensa alegria representar-vos. La primera valoració de l'escenari polític actual és de satisfacció. Santa Perpètua ha deixat fora d'aquest consistori l'extrema dreta xenòfoba, racista, masclista, irrespectuosa, arrogant i menyspreable. Que quedi clar, no sou benvinguts. Ens enfrontarem sempre que calgui, sense fer ni un pas enrere i plantant cara des de tots els espais possibles. La segona valoració és un record pels electes que avui no formen part d'aquest consistori, però que ens han permès treballar durant 4 anys en un clima i un debat polític que cal posar en valor. I deixeu-me destacar 2 noms, sense voler oblidar ningú, però deixeu-me destacar 2 noms. El primer, el Joan Alcántara, i el segon, el Salva Alemany. Companyes de la CUP, això només és un simple parèntesis. Aquí dins també ens necessitem. I una tercera reflexió. En aquest plenari som 21 electes. Només 7 dones. Només 7 dones. Una tercera part. No representem la realitat de la societat, com tampoc ho fem respecte, per exemple, la societat d'orígens diversos. Encara ens queda molta feina a fer. I una tercera reflexió. El grup municipal d'Esquerra Republicana ara és més nombrós que mai. De ben segur que la Montse, el Jordi, la Nara i Alberto i jo mateix farem una feina ingent. Ganes i dedicació no ens en faltaran mai. La vocació política es porta dins i la feina de treballar per millorar Santa Perpètua és irrenunciable. Ens comprometem a un esforç màxim, a seguir escoltant, parlant, dialogant i a no tancar cap porta. Obrir-les totes,
tendir ponts i generar confiances. I ens comprometem també a no defallir i a no canviar. Demanem a la ciutadania que si en algun moment sortim del camí traçat, ens avisin. Serem al carrer, més carrer i més carrer. És l'única manera de portar solucions evidents a les problemàtiques que planteja la ciutadania. Estarem molt a sobre de temes que considerem claus. Ja els coneixeu, n'hem parlat durant molt de temps. Residus i sistema de recollida, emergència climàtica, cultura, educació, gent gran, infància, joventut, diversitat funcional, dona, LGTBI i un llarg etcètera. Fa molt de temps que us estem explicant les nostres propostes i les seguirem vetllant. El projecte surt reforçat, les idees segueixen madurant i el futur segur que ens permetrà recollir tot el sembrat. Analitzant els resultats electorals, no dubtàvem gens que la nostra opció passava per ser en el govern municipal. Des del govern volíem liderar, generar, crear, compartir propostes per a la ciutadania, sense oblidar ningú. La nostra vocació és aquesta, si no, no ens presentaríem a les eleccions. Una Santa Perpètua que no exclogui ningú, ni deixi enrere les persones més necessitades, perquè les persones, sense cap excepció, votin el que votin, són el centre de la nostra tasca. Però el resultat ha estat ben diferent. Dijous es va fer públic que el nou govern municipal estarà format per Santa Perpètua en Comú i el Partit dels Socialistes de Catalunya. Així ho han volgut. Aquesta és la seva interpretació dels resultats electorals i, malgrat potser la podríem entendre, no la compartim de cap de les maneres. Els resultats donaven a Santa Perpètua en Comú no només la legitimitat, sinó la responsabilitat de decidir amb qui volíem compartir projecte aquests propers 4 anys. I hem decidit. El temps donarà i prendrà la raó a cadascú. Nosaltres seguirem defensant les nostres posicions sense un bri de renúncia. Esquerra Republicana ara per municipal estava disposada a escoltar qualsevol condició per entrar a govern. Era el nostre objectiu. Seure en una taula de negociació sense cap línia vermella, disposats a parlar de tot. Però no ho hem pogut fer. No hem pogut establir cap diàleg, ni tan sols un incipient inici de diàleg. Només se'ns ha convidat a seure en una taula de diàleg a escassos dies de la investidura i per rebre una contundent i duríssima lliçó sobre moral, ètica i bona política. Lliçons que ens escoltem, però que ja ens sabem de memòria perquè són les de sempre. En lloc d'escoltar i parlar del projecte del futur, se'ns ha vetat i negat la possibilitat d'aportar per millorar el municipi. Santa Perpètua Comú ens va traslladar que ha perdut la confiança en nosaltres. En les organitzacions, la confiança és clau i condició prèvia, però l'element transformador és el compromís. Ens envaeix la decepció. Permeteu-me només una breu reflexió respecte a la confiança. La confiança és una cosa massa robusta perquè es trenqui en 15 dies allò forjat durant molts mesos. En tot cas, el que ens han perdut és el respecte, amb acusacions falses que mai podran demostrar. Si algú s'ha guanyat el respecte i la confiança en aquests 4 anys amb nosaltres és la ciutadania. No treballem per comoditat, sinó per rebre crítiques quan pertoqui i mostrar agraïment quan se'ns felicita, amb generositat, i gravat a foc el concepte que tant ens ha donat i que una vegada més ens serveix per ressaltar la figura de l'amic, mestre i referent Jordi Cuixart i Navarro. Compartir. Ens emplacem de manera conjunta a mirar el futur i superar el passat. La vida és passat per construir futur. Construir. Si ens ancorem en el passat, no avancem. És el moment de recuperar confiances, treballar des del respecte, el reconeixement mutu i el futur. Deixar enrere el ressentiment i el malestar per construir des del respecte i el projecte. I això no exclou la contundència política quan convingui. Política, no personal. Compartir per esdevenir una societat justa, respectuosa i lliure. Per tot això, avui el nostre grup municipal presenta la candidatura de mi mateix, Pol de Lluïsern, en aquesta sessió d'investidura. Perquè sí, de nou citant un referent com és Jordi Cuixart i Navarro, ho tornarem a fer.